contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic, 6 d'agost, la transfiguració del Senyor. Text de l'Evangeli. En aquell temps, Jesús pren Pere i Jaume i Joan, el seu germà, i se'ls endú a part en una muntanya alta i es transfigurà davant d'ells. I el seu rostre resplendí com el sol i els seus vestits es tornaren blancs com la llum. I heus aquí que se'ls aparegueren Moisès i Elies, conversant amb ell. Pere, responent, digué a Jesús: «Senyor, bo és d'estar-nos aquí. Si vols, hi faré tres tendes, una per a tu, i una per a Moisès, i una per a Elies». Mentre encara parlava, heus aquí que un núvol lluminós els cobrí, i que una veu des del núvol deia: «Aquest és el meu fill, l'estimat, en qui m'he complegut. Escolteu-lo». I en sentir-ho els deixebles, caigueren sobre el seu rostre i s'espantaren molt. I s'acostà Jesús, els tocà i els digué: «Alceu-vos i no tingueu por». I aixecant els ulls, no veieren ningú més que Jesús sol. I mentre baixaven ells de la muntanya, Jesús els donà un ordre dient: «No parleu amb ningú de la visió, fins que el Fill de l'Home ressusciti d'entre els morts». Comentari: mossèn Joan Serra i Fontanet, Barcelona. Aquest és el meu fill, l'estimat. Avui, l'Evangeli ens parla de la transfiguració de Jesucrist al Mont Tabor. Jesús, després de la confessió de Pere, va començar a dir que calia que el Fill de l'Home fos condemnat a mort i que el tercer dia ressuscitaria. En aquest context, hem de posar l'episodi de la transfiguració de Jesús. Atanasi el Sinaïta escriu que ell s'havia revestit de les nostres miserables túniques de pell. Avui s'ha posat el vestit diví i la llum l'ha envoltat com un mantell. El missatge que ens porta Jesús transfigurat són les paraules del Pare: «Aquest és el meu fill, l'estimat. Escolteu-lo». Escoltar vol dir fer la seva voluntat, contemplar la seva persona, imitar-lo, posar en la pràctica els seus consells, prendre la nostra creu i seguir-lo. Per tal d'evitar equívocs i males interpretacions, Jesús els ordenà que no contessin a ningú les coses que havien vist, fins que el Fill de l'Home hagués ressuscitat d'entre els morts. Els tres apòstols contemplen Jesús transfigurat, signe de la seva divinitat, però el Salvador no vol que ho escampin fins després de la seva resurrecció. Aleshores, on podrà comprendre's l'abast d'aquest episodi? El Crist ens parla a l'Evangeli i quan fem oració. Podem repetir llavors les paraules de Pere: «Rabí, bo és d'estar-nos aquí», sobretot després d'anar a combregar. El prefaci de la missa d'avui ens dona un resum molt bonic de la transfiguració de Jesús. Diu així: «Perquè Crist, Senyor, havent anunciat la seva mort als deixebles, revelà a la muntanya sagrada la seva glòria i, tenint també la llei i els profetes com a testimoni, els feu comprendre que la passió és necessària per arribar a la glòria de la resurrecció». Una lliçó que els cristians no podem oblidar mai